Iberespa, dissenyem, fabriquem i comercialitzem espais, però en el fons el que som, som una empresa creadora de sensacions. Comptem amb més de 30 anys d'experiència i aquests darrers dos anys creixem a ritmes del 40%. Això ens ha portat a ser una companyia de més de 140 treballadors. Actualment, Iberespa fa una exportació que representa el 85% de la facturació i arribem a més de 50 països. Nosaltres apostem per la qualitat i invertim constantment en innovació per crear productes diferenciats i exclusius, el que ens permet posicionar la marca en un segment mitjà. En definitiva, a Iberespa convertim l'aigua en un espai on compartir experiències.